Per mi treballar significa maduresa. Significa empenta. Que és com si fos la meva vida. Poder mostrar les teves capacitats. Ser lliure, tenir llibertat. Responsabilitat. Motivació i respecte entre els altres. Significa empoderamiento. Experiencia laboral. Confiança. Contribuir a la societat. Significa independencia. Compromís. Ganar mi propio dinero. Es compañerismo. Aprender y si haces algún error en el trabajo y tal, con lo pequeño que sea, pues de ese error vas mejorando cada día. Aconseguir cada dia l'emoció, la missió, que és que tothom sigui feliç.